Sí, efectivament, a l'espera de la publicació al DOC de les mesures definitives aprovades avui en la reunió del Procicat, en principi, tal com hem pogut escoltar la roda de premsa al govern de la Generalitat, es manté la possibilitat de continuar les competicions oficials federades, tant el que és els partits dels campionats oficials com els entrenaments, i per tant pot continuar en presència de públic i amb la resta de condicions que preveu el pla de desconfinament del sector esportiu de la Generalitat. Bé, en el cas dels menors d'edat podran lògicament desplaçar-se amb transport públic o bé amb vehicle privat, acompanyants doncs, per personal de la bombolla esportiva del mateix club o bé a través dels pares o els tutors legals dels menors. Finalment, destacar doncs, el gran esforç que estan fent les entitats, els federats i la resta de la comunitat federativa en el compliment dels protocols de prevenció del risc de contagi de Covid-19 i demanar que se segueixi doncs, amb aquest compliment estricte i amb aquesta conscienciació generalitzada, doncs que aquestes mesures són necessàries per sortir d'aquesta crisi pandèmica.